Bé, doncs fa un any a la Biblioteca de Tordera vam tenir una exposició que és del projecte BeWater, que estudiava la conca de la Tordera, i la seva responsable, la coordinadora, l'Annelies Brugman, va venir amb nosaltres i ens va explicar tot aquest projecte. Estava en ple treball i ara això s'ha acabat, hi ha uns resultats, hi ha unes conclusions, i l'Annelies és aquí amb nosaltres. Hola, bona tarda. Bona tarda, hola, un plaer estar amb vosaltres. Quina sort que hagis pogut venir, perquè vam quedar amb tot aquest treball, amb tota aquesta feina de conèixer la conca de la Tordera en un estudi europeu, no? Sí. A què s'estudiaven quatre rius de la, o rieres o rius de la conca mediterrània. Això mateix, això mateix. Des de el CREAF, que és un institut d'investigació situat a la Universitat Autònoma de Barcelona, des del CREAF vam participar i coordinar aquest projecte europeu en quatre conques de la Mediterrània. I la Tordera era una d'aquestes conques. I doncs les altres conques eren a Xipre, a Eslovènia i a Tunísia. Doncs la Tordera estava en projecció internacional. I tant, i tant. I això ho havíem de saber la gent de Tordera, i vam, doncs, vam estar informats a través de la biblioteca, a través de l'entrevista que vam fer i altres notícies que van donar aquí a Ràdio Tordera, doncs, de tot això. Però ara sí que hi ha arribat el seu termini i s'han tret unes conclusions. Ha estat una feina intensa, no, Annelies? Molt intensa, molt intensa. Vam parlar amb moltes persones, vam fer moltíssimes activitats i vam aprendre molt. I la nostra tasca, doncs, era recollir tot aquest coneixement i, conjuntament a la implementació de metodologies científiques, analitzar tota aquesta informació i produir uns plans d'adaptació per la conca de la Tordera. Perquè ja ens havies explicat que s'ha fet aquest treball tenint en compte molts factors i molta gent implicada, no? Tant en sector agrícola, forestal, turístic, de consum en els municipis. No ha estat fàcil. No, no, no. Però la participació de totes les persones ha sigut meravellosa. Doncs tota l'energia que li han posat ho ha fet més fàcil. Ara bé, el projecte vol promoure un enfoc participatiu per tal de poder planificar actuacions per reduir la vulnerabilitat de la societat als impactes del canvi climàtic. Doncs aquests impactes canvien l'entorn de vida de tothom de nosaltres i hauríem de fer-hi front, i hem de ser conscients que això implica una acció, una involucració de tothom del territori. Per això el caràcter participatiu, i amb més som, millor. Sí, i ha estat així, no? I és clar, punts de vista diferents, això segur, no? Molts, molts punts de vista, i per això vam utilitzar metodologies consolidades per tal de tractar tot aquest procés entre ciència i societat d'una manera estructurada i d'una manera clara per tothom. De fet, quan es participa al desenvolupament de plans, programes i tal, una de les claus és que sapiguem tothom quins són els objectius i els passos a seguir per tal d'obtindre els resultats. En aquest sentit, hem pogut posar en pràctica una metodologia científica que preveia la iteració, o sigui, l'intercanvi, no?, entre moments de participació amb tota la gent involucrada i moments d'estudi i en què experts i investigadors han pogut contribuir al procés. Bé, i ara, un cop ja s'ha recollit tot això, s'ha fet tot aquest treball, s'han arribat unes conclusions de 33 punts, no? Sí, sí. Vam generar moltes coses, i primerament, això, el producte principal, diguem, el resultat principal ha sigut este pla de gestió per la Tordera, per l'adaptació a la conca de la Tordera, que inclou 33 mesures de gestió. I cadascuna d'aquestes mesures ha sigut el resultat principal del procés de creació col·lectiu que vam engegar a la conca. També hi ha altres eines, a més d'aquestes mesures, que es podran utilitzar. Una és una guia
de leccions apreses, sí, per tal que de facilitar la implementació del mateix procés en altres conques, i també molta, molta informació de, diguem, de, per disseminar aquestes leccions apreses, com poden ser fitxes amb recomanacions per a gent que està prenent les decisions, per als polítics i als gestors, i també, diguem, informació de caràcter científic per tal de compartir a la comunitat científica els avantatges de co-crear amb la ciutadania. Bé, doncs tot aquest és una eina útil i a més molt ajustada a la realitat. Tampoc són utopies, no? Són punts aplicables a partir de com està ara tot, no? Exactament. Vam partir justament de les històries, de la informació que la gent ens va dir. Li vam preguntar a les persones de compartir amb nosaltres el que, segons ells, eren les problemàtiques i els factors claus que caracteritzen la conca de la Tordera. D'aquesta manera vam dibuixar un mapa conjuntament d'aquests factors i vam construir un relat, el relat de com les diferents problemàtiques, les causes que estan arrel d'aquestes problemàtiques s'interrelacionen, els impactes que tenen, la situació d'avui com és, i també vam invitar les persones a dibuixar una visió de futur, perquè és molt important saber cap a on volem anar. Doncs el primer pas va ser així, veure com, on estem avui i on volem anar. Què volem? Sobretot volem que es mantingui la nostra riera, això segur, no? Això segur, segur. I ara, en aquest procés, vam també invitar les persones a desenvolupar aquestes propostes. Moltes idees, però després ho vam concretar dibuixant unes mesures de gestió molt concretes, i això són les 33 mesures. I també les vam caracteritzar amb detall per tal d'intentar donar unes valoracions de l'impacte que potencialment podrien tenir, els avantatges, els beneficis que aquestes mesures poguessin tenir, i al mateix temps valorar-les per una sèrie de criteris importants, com per exemple també la possibilitat, no, de els costos, o per exemple impactes que puguin tenir aquestes mesures sobre altres polítiques o sobre altres interessos que estan al territori. És clar, tot està interrelacionat. Això mateix. I això va ser un treball, una part molt important del treball, analitzar de manera integrada tot el que pot ser informació rellevant a saber quan dibuixes una actuació al territori. I això es va resumir en fitxes per cada una de les mesures de gestió que es presenten en aquest pla. Molt bé, molt bé. Ara també vam saber que és el febrer, no?, que va tenir com la posada, vaja, la difusió d'aquests resultats, i es va convocar molta gent, no? Això mateix. Vam fer un acte final, sí, diguem, per celebrar el, sí, final del projecte, i també intentar que el màxim de número possible de persones pugui és rebre el missatge del treball fet. No? Sí, sí. I vam invitar moltes persones que poden tenir interès i també la capacitat d'integrar aquests missatges dins de la seva feina quotidiana. Parlo d'administració pública a diferents nivells, però també persones que estan desenvolupant activitats econòmiques o persones interessades del món de les ONGs i del treball amb la gent, associacions ciutadanes, diguem. I la jornada va ser molt rica, molt intensa, vam presentar tots els resultats i ens vam alegrar molt de veure que la gent ha respost d'una manera molt positiva. S'han engrescat, la gent no hem quedat indiferents, no? Absolutament. No. Sí, tenim interès a saber què passa, com podem preservar, com podem gestionar perquè no perdre riquesa i perquè en puguem usar tots, no? Tenir els usos responsables de l'aigua, no? Sí, de fet, això va ser un missatge clau. La gent del territori sap perfectament l'importància i el valor del riu i de totes les funcions que té l'aigua al territori. I això va ser molt bonic, perquè vam veure que la gent té consciència
De la necessitat de preservar els ecosistemes d'una manera que estiguin en salut, que siguin ecosistemes aquàtics o forestals o més locals o especials. Tots els ecosistemes es poden considerar com el motor i la garantia per reduir la vulnerabilitat als impactes de canvi climàtic. Això va ser molt bonic de veure que tothom era conscient que això implica una involucració, un interès i un esforç de totes les parts interessades. Mm-hmm. De tota la gent que estem enllaçades, no? Enllaçada per aquesta riera, per aquesta aigua, no? Clarament. Doncs també, per curiositat, els altres tres rius europeus de la conca mediterrània, de Xipre, de Turquia era? De Tunísia, Tunísia, perdona, i Eslovènia. Sí, sí. Tenen similituds amb la, amb la Tordera o són diferents? Doncs tots els rius són molt diferents, clarament, però en aquest cas podem identificar moltes similituds en quant a l'estructura de la problemàtica, perquè tothom té els problemes de sequera o de la falta de disponibilitat d'aigua per diferents usos, i això es pot veure amb el canvi climàtic incrementarà. Doncs compartim aquest problema, encara que a nivell local pot ser que les solucions i els enfocs que van sortir dels processos que es van implementar de la mateixa manera a les quatre conques van posar de relleu que també hi poden haver diferències. Per exemple, en la conca d'Eslovènia hi havia molt ús agrícola de l'aigua, doncs les propostes van molt en la línia d'eficiència del reg i intervencions per una agricultura més sostenible. I a la Tordera, per exemple, hi havia més propostes de gestió integrada, la necessitat de coordinar administracions entre ells, o, per exemple, la gestió forestal. Doncs cada conca tenia diferències, però en el fons, les mateixes problemàtiques. Clar, amb característiques diferents, però no és tan diferents, tots són, eren més o menys d'unes dimensions semblants, no? Sí, això sí, quan a l'hora d'escollir els casos d'estudi es van prendre en consideració unes característiques que era important que fossin les mateixes, com més o menys l'extensió, com la presència de la possibilitat per a implementar el projecte implicava la presència d'un institut d'investigació local i més factors, però la dimensió de la conca també era important, perquè molt diferent gestionar una conca com el Nil o la conca de la Tordera. M'imagino que sí. Algunes diferències hi deu haver, no? Bé, i ara està acabat. Tu estàs contenta, no?, dels resultats i d'aquests 3 anys que has dedicat intensament a això, no? Exactament, sí, molt contenta. Amb estones, suposo, intenses, amb molts mal de caps, amb molta feina. No és fàcil. L'adaptació pren de ple l'objectiu de fer front i de donar resposta a la complexitat. Doncs el treball també és complex, però és millor que ens comencem a acostumar a això, perquè les coses sempre aniran més cap a una necessitat de coordinació, de capacitació, d'intercanvi de coneixements, recuperació d'antics coneixements, generació de nous. I el projecte ha posat en relleu la necessitat també d'adequar i de canviar les estructures o les pràctiques de governança de la gestió dels recursos naturals en general i en particular de l'aigua, per tal de poder donar solució resposta a l'adaptació al canvi climàtic. I això implica molta diversitat de solucions, no hi ha una solució màgica, encara que podem identificar dins de la protecció del medi ambient una solució molt poderosa, perquè els ecosistemes més estan en salut, més ens poden ajudar. És clar que sí, ens en beneficiem, no? Nosaltres fem per al medi ambient i ell fa per nosaltres. És com aquesta mena d'intercanvi, perquè en formem part nosaltres també, no? Això mateix, això mateix. Ho hauríem de mirar. Vaja, és un punt de vista, no sé si encertat, però ho veig d'aquesta manera. Això, estic d'acord. Molt bé, doncs ens has aportat també aquest estudi, no?, que és molt interessant
i que si, ens, si no et fa res podem de tant en tant aquí a la ràdio comentar alguna cosa, donar algun consell o anar recordant també. Oh, fantàstic. De fet, el document està fet amb la idea que sigui també una font d'inspiració. Exacte. De fet, identifiquem uns reptes molt, molt diguem, que aglutinen diferents problemàtiques, com pot ser la qualitat de l'aigua, la quantitat de l'aigua que circula en les masses d'aigua, o la salut dels ecosistemes, o la gestió integral de l'aigua. Són factors clau que identifiquem i que voldríem que quan la gent té un dubte al respecte pugui consultar el document i trobar les mesures que vam desenvolupar. De fet, les vam agrupar per facilitar la comunicació i per facilitar que les persones puguin veure la interrelació entre actuacions. No? Per exemple, vam agrupar tota una sèrie d'actuacions per fomentar la gestió forestal adaptativa, un altre grup gran sobre els usos de l'aigua i les concessions o els patrons de consum que podríem millorar, sí. O bones pràctiques i costums per tal de millorar la governança de l'aigua. Tenim tot un seguit de propostes, sí. I per exemple també un grup més orientat específicament a actuacions d'adaptació o de protecció ambiental, com pot ser per exemple la creació de noves exercicis de diàleg i de planificació amb ciència i societat, sí. Com podria ser un plan integral per la protecció del delta de la Tordera. És una proposta que va néixer en força. Intentem ja actualment posar-la en marxa, però necessitarem la col·laboració de tothom. Esclar que sí, s'ha de seguir amb aquesta línia, com dèiem, no? Que fins ara s'ha fet, s'ha treballat molt, ha sortit totes aquestes propostes, idees, que no han de quedar aquí, sinó al revés, han de tirar endavant i s'han de tenir en compte, a veure si és possible d'anar preservant la Tordera. Ja, yeah. Per sort, actualment ja hi ha algunes de les propostes que tenen un recorregut. De fet, el pla, el que volia fomentar és que la gent s'empoderés d'aquestes idees. I ja hi ha diferents persones que estan promovent l'ús d'aquestes idees dins de la seva feina. A nivell municipal, per exemple, moltes mesures de gestió poden trobar sinergies amb els plans locals d'adaptació moltes mesures s'han pres en compte dins de la redacció del pla de gestió de l'aigua per de tot el país, de Catalunya, o altres mesures que ja s'estan prenent en compte en el desenvolupament de projectes europeus, com pot ser, per exemple, el projecte Life Trito del Montseny, que acaba de començar. Sí, sí. Doncs esperem que aquestes idees tinguin recorregut i estem encantats de rebre propostes com implementar a nivell local aquestes idees des de molts punts de vista, tant que si fossin de conscienciació ambiental o per educació ambiental, tal com és per part d'administracions o responsables de polítiques sectorials. Molt bé, doncs, Annelies, moltes gràcies, moltes felicitats, i ho tindrem en compte tot això. No ho deixarem al calaix, ho tindrem en compte, i per bé, com dèiem, del medi ambient i de tota la societat i de tots els factors que hi ha al seu voltant. Gràcies. Moltes gràcies.